Aquest era el moment en què Miquel Llodrà arribava custodiat per la Guàrdia Civil al jutjat d'Inca. El presumpte assassí Dan Wanjiru, la dona atropellada mortalment a Pollença fa 2 dies, ha passat avui a disposició judicial. Passades les 6 de l'hora baixa, Miquel Llodrà ha sortit dels jutjats camí del centre penitenciari de Palma. La titular del jutjat número 5 d'Inca ha decretat presó provisional i sense fiança. Després de prendre-li declaració durant més de 2 hores, la jutgessa que instrueix el cas ha decidit imputar a Miquel Llodrà un delicte d'homicidi. Tal com demanava el Ministeri Fiscal, ha decretat presó provisional, comunicada i sense fiança. El presumpte autor de l'atropellament de la seva parella, dimarts a Pollença, hauria prestat declaracions confuses i diverses davant la policia i la jutgessa. La gravetat dels fets ha pesat més que la seva avançada edat. El cas ja es tracta com un delicte de violència de gènere. Segons un informe de la Guàrdia Civil, el detingut va atropellar amb intenció la víctima fins a 4 ocasions. Ho demostraria la gravació que feia en tot moment la càmera de seguretat de casa seva i que podria convertir-se en una prova incriminatòria definitiva. En tractar-se d'un crim de violència domèstica, el presumpte assassí seria jutjat per un jurat popular. De ser condemnat amb sentència ferma, per la seva edat avançada, 86 anys, podria arribar a un acord per reduir la pena que se li decretàs.